Amb el títol aquest de Catalunya sota Espanya em va fer recordar, i el vaig buscar i m'ho he anotat per llegir-vos, i amb això acabo, unes frases que el meu pare va escriure al llarg d'uns determinats anys, que deia: jo no sóc espanyol, i hi havia 17 perquès, i un d'ells l'he anotat per llegir-lo ara, perquè diu: jo no sóc espanyol perquè en nom d'Espanya només he rebut greuges i exaccions durant tota la meva vida, i mai cap mostra de respecte per les coses que estimo. És a dir, aquí ja no entrem en legalitats ni en lleis, sinó que simplement és una experiència viscuda. Estic parlant d'una frase que potser és escrita dels anys 64, 65, a meitats dels anys 60. No hi havia espolis fiscals, no hi havia balances fiscals publicades, per tant els arguments que es poden esgrimir avui són molts més que els que hi podien haver llavors, però no deixa de que, si us fixeu, aquesta definició tan simple i tan de peu pla, en definitiva és Catalunya sota Espanya, dit amb unes altres paraules. Doncs, en definitiva, tots volem que ell o qui sigui, ja que ell ha escrit Catalunya sota Espanya, doncs que el proper, o no sé d'aquí quants anys es podria escriure, n'escrivís un altre que pogués ser el títol lleugerament diferent: Catalunya i Espanya, o Catalunya al costat d'Espanya, o és igual, pel títol doncs no ens ballarem, però el contingut que correspongués en aquest canvi de relacions entre Espanya i Catalunya, no? Bé, res més, agrair a Alfons López Tena perquè ens explicava que des d'això del referèndum d'Arenys de Munt està desbordat i per tant se li ha d'agrair molt més que no pas si no hi hagués hagut aquest referèndum l'esforç que ha fet per buscar aquest forat de tota una tarda d'un dissabte, i en nom de la família i de tots els amics que som aquí donar-li les gràcies. I de passada també agrair a la Glòria la gestió que ha fet de poder-lo portar fins aquí, la nostra cosina, la Glòria Pujol i Folch, i endavant. Gràcies. Sí, una mica més. Va bé així? Bé, bona tarda. Jo primer, clar, així aclaparat, perquè quan havíem parlat en el seu moment abans de l'estiu era això de passar la tarda del dissabte i no res agradava així tan formal i tan en cadira i tant de tot, però en fi, cap problema. Jo el que faria seria, encara que hi ha el tema específic que ara està en marxa i que té relació amb la qüestió de fons, una relació molt directa, evidentment, del referèndum d'Arenys de Munt i dels referèndums que s'hi estan muntant a partir d'ara, no parlaré d'això, al final sí, o sobretot en el col·loqui, si algú planteja sí, però el que parlaria seria en termes, diguem-ne, més globals, més generals. El fet de quina és, al meu entendre, la situació en la que ens trobem, d'on venim i on anem. Aquesta mena de preguntes metafísiques que tothom s'ha de fer alguna vegada. I jo en aquest sentit sí que la primera qüestió que començaria, i parlant amb una certa antelació, i amb la referència que has fet justament de dir quina és l'esquerda o com es pot esberlar aquesta situació, diguem-ne, bloquejada. És la primera causa justament per la qual, si miren retrospectivament, per què resulta que Catalunya, així com durant el segle XIX i durant el segle XX hi ha hagut tota una sèrie de pobles europeus i fora d'Europa que han anat convertint-se i han anat constituint estats propis, des de Noruega, des d'Islàndia, dels països bàltics, de Polònia o d'Hongria, o de Grècia, o de Romania, o de Bulgària, o del Vaticà mateix, o d'Irlanda, etc. És a dir, 12 dels 27 membres de la Unió Europea no eren independents com va començar el segle XX. Ara està començant a celebrar el centenari, el primer d'ells, en aquest cas fora de la Unió, que és Noruega, que va ser el primer país europeu que es va independitzar al segle XX, el 1906-1907. I al món, quan es van fer les Nacions Unides, fa 60 anys, no arribava a 60 estats independents. Ara superen els 200 estats independents al món. Llavors el procés justament ha estat aquest. El procés ha estat aquell en el qual resulta que determinats pobles que a partir del moment que es constituís l'estat modern, finals del 18, sobretot 19, s'hi troben com a minoria nacional en un estat que no controlen, que no està al seu servei, que està al servei d'una altra majoria nacional, sigui la que sigui en els diversos casos en Europa i en el món. Específicament d'Europa al segle XIX, en la resta del món al segle XX a partir de l'escolonització.
Doncs tots aquells, i si mirem també amb una certa antelació, veuran vostès el moment de llegir qualsevol text o qualsevol referència o polèmica o iniciativa política per part dels catalans o dels catalanistes ja des de les bases de Manresa, des del Mirall, la Lliga, etc., una contínua referència a aquells que en aquell moment estaven en la mateixa situació. Els txecs, els grecs, Cambó, per exemple, va anar a la presó una d'elles perquè va dirigir la Lliga una carta de suport a la integració de Creta i la independència de Creta dels turcs a efectes d'incloure's a Grècia, i això va suposar, cridant, per tant, perquè també Catalunya, etc., i això li va suposar presó. En fi, tota aquesta referència que es feia a Irlanda, a Polònia, als txecs, als grecs, cosa que a partir d'un moment determinat ja desapareix qualsevol referència en els plantejaments polítics catalans perquè ja són independents, perquè ja han assolit la independència i com a conseqüència ja deixen de ser uns companys de viatge o uns referents o uns models. Doncs per què resulta que tots aquests països han anat assolint un estat independent i en canvi Catalunya no? Jo crec que aquí es basa, la causa són tres causes fonamentals de les quals totes tres s'han esvaït ara, alguna d'elles molt recentment. La primera és la que fa referència justament a l'esquerra. La primera és la pròpia democràcia. La primera és que no hem d'oblidar que la situació normal dels catalans durant el segle XIX i el segle XX, fins als últims 30 anys, ha estat la del règim militar, estat d'excepció o dictadura. El segle XX, el segle XIX, a banda de les guerres carlines, 3/4 parts del segle XX, Catalunya té un règim específic d'estat d'excepció, estat d'excepció i administració militar directa. Això passant d'uns governs a altres. I en el segle XX, la primers avenços en aquest sentit, que va ser la Mancomunitat de Prat de la Riba, va quedar dissolta i liquidada amb el cop d'estat de Primo de Rivera i el segon, la Generalitat Republicana, a banda del que va passar ja durant la pròpia República, perquè no oblidem que durant la República la Generalitat o el procés va ser molt semblant a l'actual. I molt semblant de manera que també desmenteix algunes de les coses que es diuen és que ara caldria, si hi hagués unitat, doncs en aquell moment què va passar? Es fa la declaració de l'estat català, no de la independència de Catalunya per part d'en Macià, això es reconverteix a una autonomia, això suposa l'elaboració d'un estatut d'autonomia, aquest estatut es vota en referèndum a Catalunya abans de que es porti al Congrés dels Diputats i simultàniament estava fent-se la Constitució espanyola, republicana, no com ara, que ja parlem d'una Constitució, diguem-ne, assentada. Aquest referèndum va tenir el 90 i pico % de vots a favor i quan va arribar al Congrés va venir el mateix que ara, el cepillado de treure-li tota mena de continguts i, a més, el que suposa és que aquesta Generalitat, que queda restablerta l'any 31, de fet l'any 32, no dura ni 2 anys. Als 2 anys és el propi govern espanyol el que la dissol i el que posa el govern de la Generalitat en la presó. Durant 2 anys, fins que es reprèn l'any 36 i llavors ja comença el cop d'estat de Franco, guerra civil, etc., que ja la liquida definitivament. Per tant, parlem d'un segle XX en el qual la meitat del segle XX ha estat sotmès a aquestes circumstàncies. I d'aquí ve el que tradicionalment es deia des del catalanisme o des del nacionalisme català. Cal un estat espanyol democràtic, cal que estigui integrat en Europa, cal que sigui modernitzat, cal tot allò que suposa el que es deia en resum durant la dictadura de Franco, europeïtzar, perquè en un estat democràtic integrat a Europa, en la qual no n'hi hagi amenaça militar, en la qual no n'hi hagi cops d'estat, en la qual no n'hi hagi dictadures, allà és quan, amb un respecte a la pluralitat, als éssers democràtics, als ciutadans, individuals, col·lectius, etc., llavors és quan les aspiracions dels catalans trobaran encaix. Com a federació, com a confederació, com us vulgui dir, però sempre plantejant en termes de no cal fer un estat independent, sinó que dintre de l'estat espanyol, sempre i quan